Una volta quan tornava el tio Pep de l'Horta es va trobar de casa oberta la porta. Pujant per l'escaleta es troba un senyoret que oberta la bragueta li ensenyava el cacauet. La manta al cor i el cabasset, on anirem? Al Postiguet. La manta al cor i el cabasset, on anirem al Postiguet. Les xicotes de Xixona s'ha comprat una romana pa besar-se les mamelles 2 voltes a la setmana. Si vols que te la faça, posa panxa cap amunt i veuràs que polseguera que et deix pel forat del cul. La manta